I qui ens acompanya també és un comando. Hem fet pujar un comando que és el comando de los bas. S'ha passat a la ciutat, no? Sí, sí. Però el faristol i tot. Avui com cada dia vull segura, riallera, feliç, esperançada, antifeixista. Et vull tan brutalment dona com la mare que em va parir. Bé, aquí el 1659 no hi havia fronteres. Era Catalunya de banda i banda. I Catalunya Nord, parlem de països catalans, però Catalunya Nord té això de diferent dels països catalans. És que Catalunya Nord és Catalunya. I és la Catalunya, és Catalunya des de l'inici de la seva història. Deixi pas al Pere Mateu. Pere Mateu és president de la Flama dels Països Catalans. Bon dia a tothom. No dic catalans perquè ja ho som tots aquí de catalans. I benvinguts. Malgrat el romans fulletó de l'obertura del Coll de Banyuls, malgrat la troca embolicada de les decisions prefectorals, som aquí. En els anys 1970, Esperançat militava per una Unió Europea sense fronteres, una Europa dels pobles on tothom hi trobaria el seu compte. 50 anys més tard, amb la falsa excusa d'una pandèmia, ens retrobem mig segle enrere. Però tossudament som aquí. On és l'Europa sense fronteres? D'una banda, polítics empresonats o exiliats, com en temps del franquisme. De l'altra, atacs a la nostra llengua, controls d'identitat, carreteres barrades per impedir que un poble, el poble català, es pugui retrobar. Es prevalen d'una pandèmia únicament per separar-nos, però un cop més i tots els que calgui, junts, som aquí. De tots temps, i ben abans que es fessin la carretera i el camí de ferro entre Cotlliure i Portbou, els contactes humans transitaven, sigui per mar, sigui pel Coll de Banyuls. Vergonya als qui l'han tancat. La nostra associació, Flama dels Països Catalans, lluita des de fa 28 anys per recrear lligams entre les dues parts d'una Catalunya mig partida i recosir allò que s'ha tallat. La tradició de portar la flama del Canigó a pobles del Principat és amor, obertura cap a d'altres terres, acte d'afirmació de la nostra catalanitat, de resistència per salvar els valors que fan de tots, que fan de tots nosaltres, nord i sud, un poble. Aprofitarem avui la presència dels nostres companys de l'Empordà i d'altres comarques com l'Osona per encetar converses que ens permetin millorar les rutes de la flama per la costa. Gràcies a totes i tots d'haver esforç present malgrat les dificultats. Gràcies a totes i tots els responsables de dedicar unes quantes hores per aquesta trobada i visquin els Països Catalans. I gràcies per haver vingut, malgrat que sabem que és difícil de pujar la pujada, sobretot d'aquest banc. Vosaltres aquí la teniu més suau. Donar-vos la benvinguda aquí al poble de Banyuls. Abans que res, dius que el senyor Michel Moni, que és el conseller departamental, no ha pogut ser aquí, però m'ha encarregat de dir-vos en nom i en tant que vicepresident del Consell Departamental, Consell Comarcal de Pirineus Orientals,
que estava totalment solidari de la nostra manifestació. La meva presa de paraula aquí, ja que no tinc cap càrrec electe, és només per explicar-vos, els que no ho sabrien, què simbolitza el Coll de Banyuls per nosaltres a Banyuls, a Espolla i a tota l'Albera. Aquí veureu el Batlle de Banyuls, que està al costat meu, el Miquel Soler, el Batlle de Cantlliure, Guinovet, que està a darrere meu, i el Batlle d'Espolla també, que està amb nosaltres, i hi ha per aquí el Batlle de Cervera. Què vol dir això? Vol dir que un coll sempre ha sigut un lloc de pas, un lloc d'intercanvis, un lloc de contactes, un lloc de vida de l'humanitat que viu davant i banda de l'Albera. I que aquests batlles que estan aquí representen aquesta voluntat de llur pobles de ser presents en aquest acte, significant que no es pot pensar mantenir una cosa com aquesta, com la que veiem aquí avui. El Coll de Banyuls, a través de la història, sempre ha sigut el lligam entre les dues bandes de l'Albera. I especialment en aquests moments que el Principat de Catalunya patiu una repressió, que gent està a la presó de quasi bé 4 anys, per l'únic delicte o suposat delicte d'haver posat urnes i d'haver permès una discussió i un vot democràtic. I estic pensant a la Dolors Bassa, però també a la Carme Forcadell. Carme Forcadell està a la presó perquè com presidenta del Parlament de Catalunya va permetre d'organitzar un debat sobre el tema de la independència. I aquest únic fet li ha fet carregar 8 anys a la presó. Imagineu què representa en un estat suposadament democràtic i Europa Occidental en aquests moments, que això no es pot banalitzar i que això ho hem de tenir present a cada moment. Hi ha gent que està a la presó per haver permès un vot. I aquest símbol... I aquest símbol que representen aquestes pedres posats pels representants de la República Francesa és un símbol molt greu en aquest moment. Això vol dir que l'estat francès suposa que la vinguda d'aquest banc pugui ser un perill per als que viuen d'aquest banc. Llavors el Coll de Banyuls sempre ha sigut el lloc del passatge dels intercanvis. Ho diré en francès per als que no entenguin el català. Depuis 1933-1934, à Banyuls, la première a été une intellectuelle allemande appelée Lisa Fitko, juive. Elle avait organisé une filière d'évasion des juifs d'Allemagne dès la montée du nazisme. Et c'est par cette filière qu'est passé en particulier Walter Benjamin, le philosophe allemand, même s'il n'est pas passé par ce col, mais par un autre qui est un peu plus loin, entre le Pigeon et le Caroche, pour finir sa vie tragiquement à Portbou. Après ça, en 1939, par ici sont passés des milliers de gens de la retirade, des milliers de malheureux qui fuyaient le franquisme et qui n'ont pas toujours été tout à fait bien accueillis dans le département des Pyrénées-Orientales. Et puis la guerre. Et ce passage a été le passage de tous ceux qui fuyaient, les réfractaires OSTO, les aviateurs alliés qui étaient évacués par des filières qui passaient par le col de Banyuls. L'écrivain français Joseph Kessel a écrit ici, ou commencé à écrire ici, Les chemins de la liberté, Els camins de la libertat. És a dir que aquest lloc simbòlic de llibertat, de pas, de resistència, no ens podem imaginar que fou tallat per 4 blocs o avui 4 pedres. No ens podem imaginar que entre nosaltres a Banyuls i vosaltres a Espolla de l'Empordà no hi pugui haver aquesta comunicació, que és la comunicació que de tota la vida sempre ha existit entre nosaltres, perquè és una realitat geogràfica, és una realitat cultural, és una realitat lingüística, és una realitat de poble. I per no fer-ho més llarg, que abans de passar la paraula als batlles que donaran l'acollida, us voldria dir, aquí són 150 o 200 persones, però a tot arreu, a l'Empordà i a la Catalunya del Nord, hi ha molta gent que pensa això. I jo crec que entre tots haurem d'arribar aixecant aquestes pedres i obrir el pas del Coll de Banyuls. Moltes gràcies. Tancar aquest coll és una injúria que se fa amb la població de Banyuls i la població d'Espoll. El que voldria dir també és que a un moment vam voler trencar el país català, vam fer una frontera. No hem trencat el país català perquè 500 anys encara no parlem català i tenim la cultura catalana.
A la gent de Rosselló parlem en català, que és una mica complicat per segur, per alguns, però no el parlem cada dia, perquè és molt diferent de viure a Rosselló que de viure a les comarques d'aquí. El que voldria dir també és que els catalans d'aquesta frontera han fet una cosa per se guanyar la vida, sempre han fet contrabanda i sempre han sigut d'una cosa que els volia fer mal, de fer una cosa per poder viure aquí, i que sigui la gent de Banyuls, que sigui la gent d'Espolla, sempre han fet contrabanda. Nosaltres, això en contrabanda ara és acabat. Moltes baies de Banyuls era contrabandista també. Fem una festa, no podem la fer aquest any, però fem una festa a final de juny per justament commemorar això, aquesta contrabanda, i la fem amb la gent d'Espolla. I amb el ball d'Espolla som, podem dir, molts amics, ens truquem, i he sigut el primer a trucar per dir, mira, no et comprenc pas, però el prefecte em va donar l'obligació de tornar a tancar el col. Penseu que lorsque he tingut l'oportunitat de l'obrir, mitja hora després era obert, però no el puc que tancar perquè les autoritats m'han obligat. Que visqui Catalunya i que sempre quedem junts. Bé, bon dia i gràcies per assistir aquí en aquesta concentració. Primer de tot vull agrair tant al col·lectiu com a la gent de la Flama del Canigó per haver organitzat aquesta trobada, i agrair doblement perquè en 24 hores la vam desconvocar i la vam haver de tornar a convocar, justament com explicava ara el batlle de Banyuls, perquè vam reobrir, per dir d'una manera, la frontera en 24 hores. Per tant, agrair també això, tant al col·lectiu com a la gent de la Flama, doncs, aquesta concentració, que de fet no hauríem, la veritat és que no hauríem d'haver estat mai aquí. Sí que és veritat que on hauríem d'haver estat és, per exemple, el mes de gener, celebrant la Fira de l'Oli a Espolla, i aquest pas fos obert, on poguessin circular tota la gent del Rosselló, i en sentit contrari a la Festa de la Brema, a Banyuls, que també és un pas per anar cap a Banyuls. Per tant, on ens hauríem de trobar és a banda i banda, i no aquí en el coll. Dic que actualment aquí estem en terreny de Rebós i Banyuls, eh? Nosaltres sí que és veritat que tenim la carretera i el primer nucli urbà que trobem és Espolla, però recordar que estem també en terme municipal de Rebós. Ara en comentàvem també que sí que ha sigut un pas sempre de refugiats d'un costat a l'altre, no? Però sí que és veritat que les guerres mundials també en sentit contrari, no? La gent...